Carme, tenim aquests cagüets que ja han secat. Quanta estona més o menys els teniu a secar? Una vegada estan cuits, es deixen secar dins la tanca mateix 2 setmanetes i si fa sol, ja els hi basta, després ja es poden emmagatzemar. Nosaltres els emmagatzemam així, en la rama i tot, per una qüestió de practicitat, perquè després ja venen les pluges de la tardor i hem d'anar a fer via i els guardam així tal qual. Per tant, aquests no només fa 2 setmanes que estan cuits, o sí? No, aquests són de l'any passat. Aquests són de l'any Però encara passat? són bons, sí, ja ho crec. Quant de temps aguanten els cacauets una vegada secs, així? Si no han agafat humitat i no hi ha anat carratolina de tocar rata a fer la bereneta, s'aguanten 2 anys o 3 ben bons. 2 anys o 3? Sí, és una cosa que és molt agraïda. Llavors, una vegada secs, emmagatzemats durant un temps, ja els tenim aquí, i ara fan-los net, no? Exacte, ara ve la feina més feixuga, perquè al final cuir és ràpid, però haver de triar no tant, és anar rebassant un poquet, els vas rebassant de la tigeta aquesta que t'he explicat antes, d'aquí on surten. Que no té massa pràctica, I els vas posant aquí dintre. A vegades n'hi haurà qualcun que quan t'agafis, ara encara no, potser no, però en la pràctica, quan te'ls agafes ja notes si un és més lleuger de la compte, és perquè no és bo. Pot estar podrit, no? O que s'hagi buidat, o que sigui un que no s'hagi acabat de desenvolupar per lo que sigui. Sí, aquí tenim un de... Exacte, que te'l pots tirar. No el posarem, No, que si no, després quan tots venguem els de tiraran pel cap. Exacte, si els veneu buits, mal negoci, no? Bueno, per nosaltres sí, però per qui els compra. Per qui els compra, sí. No és cas de crear mala propaganda, no ara, a aquestes altures. Molt bé. És entretingut, això, eh? Sí. Pots fer el dia aquí? Això és mindfulness de cot d'ara. Si un dia estàs nerviós, vens a fer això i se t'es passarà tot d'una. Ja ho sabeu, si un dia voleu una experiència, voleu venir a parlar cacauets, la Carme us convida. Bueno, pelar no, aquí encara no és de pelar, aquí ens triam. Pelar ja és una altra feina que et ve després, que també la pots fer des del sofà. És més bo de fer, sí. Sí. Què t'anava a dir? I així ja estan per comercialitzar, eh? Sí, exacte. Si estan així ben netats, la majoria els venem així en cru i després solen consumir torrats, després encara faltaria una feineta que estorrar-los al forn. Val. Divertit, eh? Bueno, és entretingut, no te diré que no. Està bé, que ho hem d'omplir sencer, eh? O podem anar a fer un tas ja? No, jo trobo que encara no t'has guanyat, la canasta està plena. Sí? Hombre. Vinga, dona una estona més. Si no, per a què has vingut? Vinga, saps que tens la serra. Que voluntaris per menjar n'hi ha sempre. És bé, eh? Bé està?